para mí participar en esta iniciativa, aparte de poder colaborar con esta asociación que hace un trabajo maravilloso, también es una oportunidad de poder salir de tu zona de confort, hacer una gorra, que no es lo que normalmente hago, y es una experiencia, aparte de gratificante por lo que conlleva, también por lo que significa. Al final lo que también te propone estas actividades es que te relacionas con otros artistas y ves cómo la evolución del proyecto ha ido generando diferentes gorras y ha sido todo una puesta en común con el resto de artistas, que al final lo que nos une es la pasión por nuestro trabajo y poder con ello ayudar en este caso a los niños que se lo merecen. Estoy muy honorado por participar en este proyecto como artista. Durante el tratamiento de cáncer de infantil para los niños y sus familias es muy época difícil y este sitio AFANOC y Casa de Chucris siempre estar con ellos. Aquí he pintado mural de bienvenida para Chucris a través de arte. Me encantaría brindar esperanza y apoyo emocional a los niños de cáncer infantil y sus familias. Me alegro mucho que hoy puedo conocer otros artistas. Es que me encantaría siempre conocer otros artistas como nuevos pensamientos. Es muy interesante para mí, por eso estoy muy contenta. Al principi un gran honor saber que estàs fent alguna cosa bo, que estàs participant en una bona causa, sempre és un motiu de satisfacció. I llavors, què significa generar empatia? He creat una empatia per les famílies i pels nens quan els vaig conèixer en persona o quan he vist famílies que compren la gorra per poder ajudar d'alguna forma. La veritat és que se'm posa la pell de gallina només de pensar-hi. És meravellós. I vaig tenir la sort d'estar a la festa i va ser increïble. O sigui, poder-ho veure en primera persona, no sé, un regal. És un regal, és un gran record. Conèixer tots els artistes que han participat, o almenys els últims 4, per mi és molt nou. No tinc l'oportunitat de... Ser il·lustrador molts cops és una feina molt solitària, que tu fas el teu rotllo i no coexisteixes amb altres artistes en un mateix projecte. I el fet de poder-los conèixer, de poder veure com van afrontar o quines emocions van tenir al fer la gorra, per mi és una de les coses que més m'ha agradat, no? Poder veure'ls, doncs la gent que hi ha darrere les gorres sempre s'agraeix, a mi m'agrada molt. Quan faig projectes sempre m'agrada la participació de la gent. I quan vaig venir i vaig veure la meva gorra, que tothom l'havia pintat, tots els nens la portaven pintada, vaig dir, ho he aconseguit. He fet alguna cosa en el qual jo, sense estar-hi, he estat amb ells, que he pogut interactuar, que he tingut una interacció creativa. I això és un dels records més macos que m'emporto d'aquell dia en persona i suposo que també quan vaig veure el contingut que es anava compartint també va ser molt guai. For me, it's a great pleasure to be part of this beautiful project. It's a project that cares about the well-being of people, giving these families the practical support to go through this phase of uncertainty. And I think art is an important vehicle to change the perception and the reality of people. So I'm more than happy to be part of it. It was amazing to connect with all the artists that participated in the past editions of the caps. For me, it was great. Like, we exchanged ideas, we got to know each other, and it was a very nice experience. Una aportació tan petita com 8 euros, una gorra que és un símbol, pot ajudar molta gent i que val molt la pena participar. Tant se val si et toca molt de prop o molt de lluny. Són 8 euros. Va,
compraros la gorra. Posar la gola.